L'endometriosi és una malaltia de les dones infradiagnosticada i inflamatòria amb afectació multiorgànica en la qual el teixit que normalment recobreix l'úter, l'endometri, creix fora de la cavitat uterina. Afecta a un 10% de les dones i altres identitats sexe-gènere que estan en edat fèrtil i el diagnòstic encara avui en dia triga entre 8 i 10 anys. Perquè l'endometriosi no és un problema ginecològic, és un problema social! Vam pensar en el projecte Transform com a impulsor d'un canvi en com veiem els professionals la malaltia de l'endometriosi. Com a professionals nosaltres veiem la punta de l'iceberg d'una situació que pateixen moltes dones i en són conscients. Vam pensar que era un projecte que s'havia d'abordar des d'un punt de vista social, des d'un punt de vista de la pacient i que a la ciència ciutadana ens podia ajudar en aquest aspecte a comprendre millor la malaltia i ajudar millor els nostres pacients. L'endometriosi en primera persona és un projecte de ciència ciutadana que combina metodologies participatives i de cocreació amb l'objectiu de comprendre millor com s'està vivint la malaltia des del punt de vista de les dones, des d'una mirada biopsicosocial i de gènere, i que elles mateixes puguin generar recomanacions per millorar els serveis sanitaris i per tenir una influència en polítiques públiques. La ciència ciutadana és un model de recerca participativa que involucra activament a la ciutadania en alguna o totes les activitats d'una recerca científica per democratitzar la ciència i alinear-la amb les necessitats de la societat. Des de Science for Change hem coordinat el pilot en salut de les dones sobre l'endometriosi en el marc del projecte Transform. El repte ha estat coordinar i treballar de manera conjunta amb diferents actors i actrius de diverses institucions com la Generalitat de Catalunya, la Universitat de Barcelona, l'Agència Aquas i professionals de la ginecologia. Hem volgut explorar com les metodologies de la ciència ciutadana poden ajudar a implicar la ciutadania en el disseny de polítiques públiques i, per tant, poder fer polítiques més efectives. I el nostre rol, bàsicament, ha estat el de donar un marc, d'acompanyar, de donar suport i fer un seguiment per mantenir el màxim rigor possible científic en els projectes de ciència ciutadana desenvolupats a Catalunya. En aquest pilot hi han participat 20 dones amb diagnòstic d'endometriosi que viuen a Catalunya i que participen com a coinvestigadores. Aquest grup m'ha ajudat a posar paraules a sentiments que tenia, que no sabia com definir-los, i m'ha enriquit a nivell de poder configurar un protocol, o ajudar a dissenyar un protocol per les futures pacients i, de pas, també ajudar els professionals amb les nostres experiències. I hem realitzat 5 sessions participatives i de cocreació, on les dones han pogut parlar en un grup de confiança, en metodologies també de grup terapèutic, sobre les seves històries d'endometriosi en primera persona. Doncs sobretot m'ha permès conèixer a dones que estan en la mateixa situació que jo i, per tant, compartir les experiències, i això ha estat superenriquidor. Perquè entre totes hem pogut construir, amb les nostres petites històries, una gran història que pugui servir perquè aquí a l'Hospital de Sant Pau es pugui crear aquesta unitat d'endometriosis i que realment doni sortida a les nostres necessitats. És la primera sensació que posem a la pacient al centre, que li hem preguntat exactament què és el que necessita. I crec que és l'anàlisi principal. Utilitzem grans tecnologies com és fins i tot el robot per operar-les i no fem una cosa tan senzilla com preguntar-los. I jo crec que aquesta experiència és absolutament aplicable a altres àrees de la nostra especialitat i a totes les especialitats. Jo crec que és el canvi paradigmàtic que hauríem d'utilitzar per humanitzar més la nostra feina. Dels exercicis de cocreació que vam fer amb les dones van sorgir 28 recomanacions de cara a millorar els serveis sanitaris i les polítiques públiques. Aquestes recomanacions estan dirigides als professionals de la salut i també als decisors polítics, que al final són els que tenen poder per fer canvis en les polítiques públiques. Gràcies als premis Impulsa del Consorci de Salut i Social de Catalunya, otorgat al projecte Transform, la recomanació d'implementar grups d'acompanyament terapèutic per a les pacients d'endometriosi a l'Hospital de Sant Pau serà una realitat. És una malaltia multiorgànica que no només es pot tractar des del punt de vista estrictament ginecològic, sinó que afecta altres esferes tant del cos com de la mateixa vida. Aleshores és necessari que diferents disciplines es posin en conjunt per tractar la malaltia. Conèixer l'opinió de les dones en primera persona ens obre, és dir, dels nostres usuaris en primera persona, ens aporta un nou punt de vista que, juntat amb els coneixements
mèdics i científics dels nostres professionals ens obre portes a canviar moltes coses en el tractament dels nostres pacients. Perquè tothom tenim amigues, mares, germanes que pot ser que patim l'enfermetat, no? Per tant, que es visibilitzi i que arribi a tot el vano d'edats, perquè hi ha moltes noies que estan patint i no saben per manca d'informació. Llavors, aquest projecte que s'obri a escoles, instituts i que arribi a tota una societat.